Com sabem, el fenomen del canvi de titularitat de la sobirania territorial és tan antic com la mateixa història de les civilitzacions. De fet, les entitats sobiranies són eminentment entitats territorials, encara que no existeixi cap obligació d'establir fronteres ben definides, tal com va determinar el Tribunal Internacional de Justícia per l'afer de la delimitació de la plataforma continental del Mar del Nord el 1969. A inicis de l'edat moderna es van heretar els costums medievals sobre el vincle de les persones amb el seu sobirà davant de casos de successió d'estats. Des del Casal Català de Còrdoba d'Argentina volem fomentar la lectura de llibres en català. Per exemple, aquest d'Albert Pont, Ad Tempus.